Lo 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 lo. Lo, lo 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 Sí, sí, sí. Aquest lo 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 eh, l'he cantat moltes vegades, eh? vist que a Santa Tecla, però just aquí, aquí. I aquest barri que estic a Camp Clar, eh? Al barri del nou alcalde de Tarragona, eh? També veurem, preguntarem a de passada si s'ha passat molt vinyoles per aquí o no. O ara que ja acaba la campanya electoral, ja tiene otro barrio. Però avui comprovarem si la gent canta l'ololo aquí a Camp Clà i si Santa Tecla es viu igual d'intensament que a la part alta a un barri de Tarragona, de Ponent, com és Camp Clar, eh? Vamos allá. A veure, com us dieu? Jo, Dolors. Dolors? Jo, Rafael. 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 Antonio. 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 Anton. Anton. Bueno, esteu, Anton i, i Rafael, esteu amb el Perfectes Protegits del Sol, esteu aquí a la sombreta, a la Rambla de Camp Clar. molt bé, us veig molt bé. Escolteu, eh, vaig així, fa calor, jo porto el mocador perquè sóc una friki de Santa Tecla, però fa calor, i és que avui estem comprovant a veure si aquí a Camp Clar... sou de Camp Clar? Sí, vale. aquí a Torrefort, al costat. Comprovem primer de tot, efectivament, vale. Sí, exacte. exacte. Sí, Santa Tecla, vosaltres viviu molt Santa Tecla aquí, a Camp Clar es viu molt Santa Tecla? Mm. Potser més a la ciutat. Clar. Vull dir, aquí algun acte sí, sí. que es faci o...? més sembla que sí que fan el, el centre cívic d'aquí de Torreforta, fan algunes coses. Mm. Però no és com a, a la part alta, per exemple, que al carrer eh, està sí, tot ple? Sí. Se viu més. Aquí, a, aquí almenys us fiquen banderoles d'aquestes o...? Alguna cosa sí que posen. Sí. I els autobusos van amb propagandes. A de... vosaltres us agrada això de que aquí s'estigui més tranquil o preferiríeu que vingués més activitat cap aquí? Home, hi ha molta gent. La gent que vol festa ha pujat a Raona. És així. O sigui que també us està bé una mica de tranquil·litat que estigui aquí. Vaig Santa així. Tecla. Sí, vaig així entendràs que l'any és Santa Tecla. Sí, ja. vale. eh, bueno, primer de tot, com et dius? Eva. Eva, què tal? Bé. Veig que també estàs aquí la a un mac... Que... Sí, fa molt bé. Jo em porto un mocador perquè sí. sou molta clara, si no... Sí. Igual m'agafen la l'hipotímia, el tècnic sí. està atent per si en algun sí. moment em desmaio. Tu creus que Igual. tot es concentra molt a la part alta? Bueno, així, així. Clar, aquí preguntava abans, no? I he parlat sí. amb gent de, del barri de dir, hòstia, aquí tampoc fa molta cosa. No, aquí, aquí Clar no, però Tarragona sí. sí. Més a As... Tarragona. Els, clar, als barris de Ponent igual la festa no acaba sí. d'arribar, no? No. Que, que arribés Santa Tecla una mica més als barris. Sí, una mica sí. I com ho faries? Nosaltres, mira, tenim un xeque en blanco, bueno, sí, un xeque en blanco sí. no, ojalà, no? Eh, Repsol, no?, que amb qui col·laborem sí. per fer aquests vídeos, ens ha donat com això de la carta a los Reyes Magos, ¿vale? perquè preguntem a la gent què milloraria, què li agradaria eh, canviar de Santa Tecla. Si poguessis, no? Doncs eh, pues mira, m'agradaria treure aquest acte o afegir aquest o no sé. Tu què faries? Neteja, més neteja el carrer, perquè se veu molt brut. És com Tarragona, el mateix. Clar. Así que ya que es, ¿més dispositivos de neteja para reforzar sí. durante Santa Tecla? sí. Bueno, la natella. Eh, ¿Santa Tecla o no? Siempre es un pun que... Tela, eh? tela marinera, tela. sí, tela. tela. Sí. ¿Es de Campo Claro? Sí. Eh, ¿De Campo Claro, de toda la vida? De toda la vida, ¿no? Ay, ¿Tú has visto mucho a Viñuales por aquí? No, pero lo conozco. ¿Cómo te llamas? Aurora. Aurora, Aurora, Aurora. Eh, que viene blanca, Aurora, ¿eh? Impoluta como tienen que ser. Aurora, escúchame, estoy pues viendo a ver la gente de por aquí, ¿no?, del barrio, ¿cómo vive Santa Tecla?, Sí, Santa Tecla, de verdad, las fiestas llegan aquí, a los barrios de Ponen, o se concentran mucho en la parte alta. ¿Cómo lo vivís vosotros? Aquí nada. nada. Es todo la parte alta. Claro. Todo Tarragona. Pero no llega nada de nada, ¿eh? Nada. Y nos ponen al menos banderolas o cosas así. Un año hicieron un, con un concierto aquí. Ya está. Ya está. ¿Y a ti, eh, a Aurora, te gustaría que llegasen más. Hombre, claro, porque te tienes que ir a Tarragona, a volver. Claro. Es un rollo. O sea, claro, y encima estamos colaborando con Repsol, ¿no? Que nos han dado un, una carta a los Reyes Magos, de decir preguntar a la gente qué mejoraría, qué cambiaría, qué quitaría de las fiestas. Entiendo que tú que vinieran un poco más por aquí. Que vinieran más por los barrios, que se centraran en los barrios, que la gente de aquí no se tenga que desplazar. Claro. Ah, porque son, depende a de qué horarios, claro, entre que no hay autobuses o los que no tienen coche, pues, pues no puedes ir. Claro. ¿Y algún acto en especial o alguna cosa que dijese eso? Hostia, pues me gustaría que también estuviese aquí. Yo nada, es más ambiente aquí, no claro. todo concentrado en Tarragona, que yo creo que los barrios también forman parte de Tarragona. Claro. Hombre, eso es lo que han reivindicado durante toda la campaña, pues que se note, ¿no? Sí, eso. A ver si este año tenemos suerte. O sea, ahora, yo que lo he dicho, he el vídeo así, queremos cantar el Lolo lo, lo aquí, con ambiente y con gente en campo, claro. Claro que sí. Esa es la propuesta de Aurora y la mía también, claro que sí. Por supuesto. Pues a ver si lo conseguimos, Aurora. Esperemos que sí. <laughs> bueno, muchas gracias, que vaya bien. Adiós. ¿A qué te va a hacer como una entrevista? Eh, Caminando, ¿no? Para que vas a buscar al peque. Al casal. Vale. Que el peque es view. Eric. Eric. Me va a buscar al Eric al Casal. Es britad, es brita, eh. De veritas, sí, veritas, eh, sí, sí, del carnaval, ¿no? Fan, eh. Arriba. <laughs> Eh, escolta, avui hem canviat el carnaval per Santa Tecla. Molt bé. Vale? Això també li agrada molt amb ell. Has vist? Pues perfecte, sí, sí. mira. Perquè eh, m'he vingut aquí a Campclar mm. perquè estem veient i estem comprovant de primera mà si a Campclar com a exemple dels barris de Ponent es viu Santa Tecla com s'ha de viure i com es viu, per exemple, a la part alta. Tu ets d'aquí? Sí, sí, sí. Jo tota la vida d'aquí vivia a Torreforta i ara, bueno, poso a aquí. I, I com es viu aquí Santa Tecla? Home, ens agradaria que fessin més actes els barris, clar. és el que diuen sempre, no? Per exemple, el meu nen li agrada molt el seguici, sí. ah, aquí l'únic que tenim és eh, quan venen les bèsties a l'escola, aquell dia, que llavors s'ho passa pipa, però si no, sempre ens hem de desplaçar. I jo, per exemple, que tinc problemes de, de mobilitat, doncs mm -hmm. pues, clar, agafar l'autobús amb el PEC, anar fins allà, pues, ja clar. és un, un problema afegit. Clar, però, perquè aquí... Clar, també m'han dit que ja no és que no hi hagi ningun acte, és que no hi ha ambient. Hi ha vegades que a mi m'ha passat, no? que igual arribes, surts de la part alta i arribes aquí i dius, hòstia, sí, aquí, ha, aquí... aquí no hi ha Santa Tecla. Sí, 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 aquí està buit, aquí no hi ha ningú. Eh, pel confinament, durant el confinament sí que van fer actes a la Nella del Mediterrani, sí. que van fer el bingo musical i van sí. fer algun concert, que sí que va estar superbé i és que se notava, hi havia ambientazo, sí. i anaves cap allí i hi havia, hi havia gent, sí, estava pues, bé. Doncs pues això em serveix perquè ara t'anava a dir col·laborem amb Repsol, no? que espero que també em pagui la gasolina Repsol, Eh, I clar, Repsol ens ha donat una carta a los Reyes Magos, una carta a, a, a la tecla, per així dir-ho, mm. perquè li pregunti a la gent què milloraria, què pot proposar per millorar, canviar alguna cosa, per treure de les festes. Llavors potser tu el que voldries és que recuperés aquest ambient que hi hagués. Sí, o... sí, sí, el tecla tapa, que són els que fan el sí. Carnaval, també les comparses que fan aquí, també ho van fer aquí i també va tenir molt d'èxit. O sigui, que no, que no es tanquin només a la part alta de Exacte. Tarragona, que obrin una miqueta més l'espai, que tots som Tarragona. Exacte. I a, I a banda de tecla tapa, ¿algun altre acte que et fes il·lusió que també poguessin fer per aquí? Home, mira, posa'n la a Mediterrània i poden organitzar un seguici que no vegi i sí que pugui, puguin anar els ensenyants de per aquí també. Ja sé que tenen unes normes molt estrictes, el seguici, però n'ha de passar allà, ja, ja ho conec, però no sé, s'ha d'obrir una mica l'ament. I així nens com per exemple el teu l'Eric podrien gaudir sí, de més a prop i tenir-ho aquí, sí, no?, el seguici. Sí, sí. Hola, Eric. Sí. President del Club de Fans d'Adrià Requesens. Después soy yo, él firme, después yo. Cuidado. Un otro día también vendré a ver una tabladría, ya verás. Rollo sorpresa, sorpresa, ¿te imaginas? Uy, uy, había un cambio de plano. ¿Por qué? ¿Por qué el cambio de plano? ¿Esto qué es? ¿Cómo te llamas? Eva. Eva, ¿qué tal Eva? Eh, es la segunda Eva, eh, que tenemos hoy, que viene. Es que eh? lo buena onda, eh. Ella sola, ella sola, se dice. Bueno Eva, escúchame, hoy he venido de aquí, así un poco caracterizada, eh, a tope, friki fan de Santa Tecla, para hablar de Santa Tecla y de cómo se vive Santa Tecla en los barrios. ¿Tú eres de Campo Claro? Sí. Escúchame Eva, eh, aquí ¿cómo vivís Santa Tecla? Pues la verdad que yo por lo menos bastante bien porque vivo cerquita de la anella. Uh -huh. Y ahí no paran de hacer actuaciones, eh, cosas de deporte, están todas las fiestas de Santa Tecla a full. Juli, pues mira, hemos hablado también con otra chica y nos ha dicho, me gustaría que se hiciera más en la anella, o el Teclatapa, que se hizo un año y... Sí, eso sí que es verdad que se podría hacer sí. más veces aquí, <laughs> sí. Y aparte de, de la anella, que está muy bien, ¿eh? que a tope con que hagan cosas en la anilla que hay que aprovecharla, por ejemplo, en el barrio, no solo aquí, ¿no? en otros barrios de Ponen a veces es como que no hay Santa mm, Tecla. No. Es como si no existiese, la verdad. Nosotros, porque lo tenemos aquí al lado, aparte de que yo disfruto mucho la fiesta de claro. tarragona de Santa Tecla, pero que si no fuese, lo tengo bien aquí porque uh -huh. siempre hacen cosas. Pero por los barrios, mmm, como si no existiese. Uh -huh. ¿Y qué te gustaría que hiciesen por los barrios? O sea, algún acto, alguna cosa que. Hostia, lo pueden traer aquí, ¿sabes? Pues yo qué sé, por, por ejemplo, lo de los fuegos. O... Los correfox sí. o algo de eso, por lo menos que se ve ambiente por las calles o la, la de esto de la batucada, sí. esas que hacen o cosas así, por lo menos por las mañanas que pasen, que se haga un almuerzo, yo qué sé, lo mínimo. Que Tampoco se note te ambiente, claro, claro. Que se note ambiente de Tarragona, visca Tarragona, ¿no? Claro. Es que... que somos de los barrios, pero estamos en es Tarragona. Que es ¿no? Tarragona, claro. claro. Exacto. Escúchame Eva, eh, Repsol me ha dado una carta eh, donde he pedido primero combustible gratis durante un año. Eh, estamos en proceso de a ver si lo conseguimos. Eh, no imposible, te digo yo. A ti, que no, yo lo pido, es como los reyes magos. Pero también he mandado una carta en blanco para que yo vaya a la gente y le diga ¿qué harías? ¿Qué propuesta harías para mejorar Santa Tecla? ¿Qué acto quitarías o qué acto añadirías o, o lo que sea que a ti se te ocurra lo que yo pondría sería hacer algo más de aparcamiento gratuito para que es que no se puede aparcar ni mucha gente se va andando claro, y encima, si, si está todo ahí claro. claro y no no hay no hay aparcamientos eso es una putadilla o sea aparcamiento gratis claro. más y en Santa Tecla sí y sobre todo pues que se repartan un poquito las fiestas por los barrios vale. Yo, además muy... Tarragona, yo estoy súper contenta, pero mm -hmm. en eso. Me gustaría que, que, que la, las zonas de aparcamiento, de esas azules y tal, eh, un acto de Santa Tecla podría ser durante Santa Tecla, pues las pintamos sí, de blanco. Pues sí, gratuito. ¿Estaría no estaría bien? mal, porque ya se hace bastante dinero con toda la gente que viene en las fiestas para que encima nos hagan pagar también a nosotros los que residimos aquí, aparcamiento también. Muy bien. Pues ahí queda, ¿eh? Ahí queda, yo me sumo, yo me sumo a la propuesta de Eva, ¿eh? A tope, a tope con ella. Pero bueno, yo sé que igualmente vas a disfrutar a tope sí, también este clarísimo. año, sí, pero sí, a ver sí. si te hacen caso. Pues espero. Estoy buscando a Viñuales. Pues búscalo. <laughs> a ver si lo <laughs> encuentras, no, no, no. a ver si lo encuentras. Bueno, por pues las fiestas de los barrios sí suele aparecer. Claro. No, tonto no es, eh. No. Pues bueno, voy a ver, me doy una vuelta a ver si lo encuentro y a ver si a ti te hacen caso. Vale, pues guay. Ojalá, <laughs> ojalá sí. Gracias, que... Eva. Viñuales, Viñuales, calienta que sales, Viñuales. ¿Qué? Ah, en el bar, en el bar. El en el bar, eh? Vamos. Bueno, amics, amigues, falsa alarma. El viñuel que sales, no estava en aquest bar. Igual està en otro, eh? Me... Tenia molta calor, tenia molta calor. Un momento, eh? Ai, sí. Amics, amigues, ha quedat clar que als barris lo del lo, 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 lo poc el canten, Eh? Apunteu les propostes eh? i recordeu que si teniu més propostes, sigueu de Ponent, sigueu de Tarragona Centre, sigueu de la Mora, Mora Independència, eh? Eh? i voleu millorar Santa Tecla, Repsol ens dona l'oportunitat. Aprofiteu-vos, perquè això no passa mucho Eh? Entreu a radiosudat.cat i trobareu tota la informació. Eh? Jo ara vaig amb el meu aperitiu. Eh? Vinga, arriba Ponent.